Bàsicament, és la tradició mediterrània d'aquests segles, d'aquest qual estem parlant, de Renaixement, principi de barroc, tenen molt a veure. La tradició musical de Montevideo, ja com hem dit, la tradició dels madrigals, els textos madrigalescos, es va exportar a les Illes Britàniques durant els regnats d'Elisabet I i més tard amb Enric VIII. Hi ha autors com Morley que en destaquen. I és ben curiós observar que aquests reis, que vam saber que eren músics, tocaven el llaüt i també es defensaven cantant, feien llavors de mecenatge. I molts d'aquests autors els citen a les obres. A la segona obra que interpretarem, que es diu Old Bridges Now, de John Bennett, parlen d'Oriana i es refereixen a Elisabet I. Tot seguidament, de Thomas Wilkes, interpretarem Hard Cold Lovely, també parlen de Diana. O sigui, és com per retre homenatge a aquesta persona que els ha ajudat a portar a terme l'obra en qüestió. Com bé dic, ara interpretarem el Richard Snow de John Bennett. Gràcies. Hola. Do you know?
Oh.
més llarga del programa i és la Sestina, de Monteverdi. Bé, el títol és Llàgrimes a la tomba de la mare. Llavors ja podeu imaginar que no, no anirà bé. Com el Dani ha anunciat, el Jo Poètic està, no pot connectar, no, amb aquest paisatge idíl·lic perquè està plorant la mort de la seva estimada. Aquesta obra la va compondre Monteverdi perquè va morir una soprano molt famosa a l'època, que era amiga seva, i li va dedicar aquesta Sestina. Els protagonistes són el Glauco, que és un pastor, i la Corina. I llavors el Glauco és el que es lamenta per la mort de Corina. Es diu Sestina perquè són sis poemes amb sis versos. I llavors els versos sempre acaben amb la mateixa paraula, però en ordre diferent. Ara us llegiran la traducció de l'obra. Abra tomba, feta del meu vell sol, del meu cel a la terra. Amb tu, tant qual meu cor en un pit de marbre. I dia i nit Glauco viu entre laments, flames, ira i dolor. Digueu-ho rius, digueu-ho camps, vosaltres que heu sentit Glauco agonitzar sobre la seva tomba. Ho saben les nimfes i ho sap el cel. M'alimento del dolor. El plor és el meu veure i el meu llit és la pedra que, junt amb la terra freda, cobreix el teu vell pit. El sol il·luminarà la terra en plena nit. Brillarà la lluna durant el dia, abans que Glauco deixi de besar i honorar aquell pit que va ser el niu d'amor i que ara cobreix la dura tomba. Que el cel s'apiari dels seus laments. Tot i que el cel, o nimfa, t'acull en el seu sí, la terra ha quedat vídua, els boscos deserts i els rius només corren llàgrimes. Als boscos, les nimfes fan eco dels precs i els laments del pobre Glauco sobre la tomba. Oh, cabells d'or! Oh, neu gentil del seu pit! Oh, lliris de les seves mans que el cel envejós va voler robar! La pobra terra amaga la seva tomba i amb ella el sol de Glauco. Ai, muses, que feu brullar el plor! I així, com no ha de vessar un mar de llàgrimes sobre aquest fred pit de marbre? L'afligit Glauco fa ressonar els mars i els cels, Corina, i que ho diguin els vents a tota hora. Ai, Corina, ai, mort, ai, tomba! Les paraules es rendeixen al plor. Que el cel doni pau al pobre Glauco, que no deixa de pregar sobre la tomba de la mare. Thank you.
Thank you.
tal. I el poema, no? Així. Així sí que voldria morir, i tant que voldria morir. Ara que veso, amor, la vella boca del meu estimat home. Ai, estimada i dolça llengua, dóna'm tanta exaltació que de dolçó en el teu pit m'esvaeixi. Ai, vida meva, aquesta blanca sina estreny-me fins que jo sigui menys de mi. Ai, boca, ai, besos, ai, llengua, torna-hi, així sí que voldria morir. Sí que ja vorrei morir, que ja vorrei morir, que ja vorrei que no tindrà cap.